Bienvenidos a mi canal. Hoy os traigo un cuento que se titula El cor y la estrella. Espero que os guste mucho y al final del vídeo, ya os lo digo ahora, que por favor suscribíos a mi canal. Hi havia una vegada un cor i una estrella que un dia estaven anant al bosc i com que l'estrella podia volar, agafava el cor i s'anaven a buscar al bosc. I l'estrella volava tan ràpid que amb un plis i amb un plaç ja van arribar al bosc i van arribar molt ràpid al bosc. Quan van arribar al bosc, hi van trobar milions de flors. Clar, perquè estaven al mes d'abril i, com ja sabeu, a l'abril flors n'hi ha 1000. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Moltes gràcies i adeu, i no us perdeu el pròxim vídeo.